Municipis com Catarroja s'involucren per ajudar i dotar d'informació als seus ciutadans sobre la transició energètica. La xerrada organitzada aquest divendres 3 de juny ha comptat amb la participació de ponents com Pedro Fresco, director de Transició Ecològica, o Joan Herrera, director d'Energia i Medi Ambient de l'Ajuntament El Prat de Llobregat. La veritat és que la resposta de la ciutadania està sent molt positiva respecte a la transició energètica. És evident que en aquestes que corren és importantíssima la implicació de tots i de totes, i nosaltres des de la Diputació de València pues, també tenim que sumar-nos a ajudar, a recolzar els ajuntaments en primer lloc i finalment als ciutadans i les ciutadanes per tal que puguen donar aquest pas fins a la transició energètica total, que sabem que costarà però que a poc anirem fent-ho. Nosaltres des de la Diputació de València esta setmana hem presentat una guia per tal de ficar un poquet en coneixement, sobretot dels ajuntaments i també de la ciutadania, com poder dur endavant una comunitat energètica local, perquè sabem que són moltes les preguntes, moltes les inquietuds que tenen no sols els ajuntaments, sinó també aquells veïns i veïnes que es poden interessar en associar-se per tal de ficar en marxa aquesta iniciativa. I l'hem presentada i així venim avui a Catarroja a explicar-la també un poquet per tal de ficar aquesta ferramenta que sabem que és molt útil i que anirà creixent a poc en l'ajuda de tots i de totes, de les experiències tant de les administracions com de les persones que també s'impliquen, de les associacions sense ànim de lucre que també estan donant passos molt importants per a fer possible aquesta transició energètica, i el nostre graner de sorra està ahí en aquesta guia que esperem que siga de molta utilitat. Este acte està muntat per a la ciutadania perquè n'hi ha una sensibilitat i n'hi ha molta preocupació per tot el que està succeint al nostre voltant, que està encarint molt el preu de la llum, i perquè n'hi ha molta sensibilitat cap al canvi climàtic. Per tant, jo sabia que seria una convocatòria a la que la gent acudiria. És un moment, com tu dius, jo crec que ha sigut la inflexió, no? Que arribada aquesta crisi d'Ucraïna, que per una banda ens ha vingut mal, però per altra ha donat aquesta espenta, ha posat el focus en anar cap a la transició energètica. Efectivament, jo crec que l'únic que ha fet la guerra és accelerar allò de la insuficiència energètica, no som independents energèticament i hem d'anar a caminar cap allí. Ja s'estaven donant els primers passos, però com tu dius, s'ha accelerat. Val? Aleshores, els municipis hem d'estar ahí, hem de protegir el nostre veïnat, hem de buscar la solució i les fórmules, i en això estem. Bueno, la xerrada d'avui, com t'he dit, estava muntada cap a la ciutadania. La intenció, i tenim persones i ponents que anem a traslladar des de lo que és la legislació europea al Ministeri, del Ministeri cap a lo que serien les conselleries que estan abordant el tema amb molta subvenció. De la subvenció passem cap al municipi, no? O sigui, de conselleria cap als municipis, per això tenim també a Maria José Amigo. I per últim, el cas concret de Catarroja, que ja tenim una cooperativa energètica que està constituïda, ens parlarà la seva presidenta en quin moment estem, i l'Ajuntament presentarà les dades d'un estudi preliminar de tots els sostres solars que estem fent un estudi a Catarroja per a donar-li aquesta informació a la ciutadania i facilitar aquest canvi cap a la transició ecològica. Una jornada que ha esdevingut un èxit en quant a l'assistència i que fica a Catarroja un poc més prop de l'autosuficiència energètica i de la sostenibilitat.